la coordinadora Estelio Plantes, donen les gràcies a tots els que heu acudit, perquè és molt important que no deixem la lluita per els nostres fills, per els nostres nens, per vosaltres. Tenim que eixir al carrer, no tenim que desesperar-se. A continuar la lluita, que s'acabi esta corrupció d'una vegada ja per totes. Gràcies a tots els que heu acudit. Moltes gràcies. ¿Algún territorio más? Vamos a ver. Tiene una continuidad, como he dicho antes, no se que acabar. De alguna manera, llega a aprovechar el vestir que le ha pegado lo que vende el gobierno para plegar a todos los pobres e intentar que tenga representación todo este movimiento en todos los pobres. Avant, es posible. Gracias. Me llaman calle.